Hi ha molts motius per a seguir confiant en el Partit Popular. Confiança. Treballem per tu. Treballem per la teua família. Treballem per el teu entorn. Treballem pels barris. Treballem pel teu futur. Hi ha molts motius per a seguir confiant en el Partit Popular, perquè són com Torrent, gent treballadora que dona el millor de si mateix i es deixa la pell per tirar endavant el seu poble, les seues costums, les seues tradicions, les seues festes, perquè són torrentins i volem el millor futur per als més de 83.000 veïns i veïnes que formen esta gran ciutat. Volem els millors servicis sanitaris, la millor educació, els millors barris, el millor futur. Perquè portem 3 anys al servici dels torrentins, complint els nostres compromisos, treballant sense descans per aconseguir el millor a Torrent. Perquè encara ens queda molt per fer, perquè estem dispostos a assumir els reptes del futur, perquè són dinàmics i treballadors. Hi ha molts motius per a seguir confiant en el Partit Popular. Treballem per Torrent.